Muito bom. Muito bom. Sí, acaban con Pinabar. Pagant-se, No, és que ara es posen a la defensiva. Es posen a la defensiva i igual no entra. Un dia, al principi, van haver de ficar unes excavadores i afanyar-los amb les excavadores perquè entrés. Eren les 12 del migdia en què estaven